Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. El Brasil premia el bisbe català Pere Casaldàliga per la seva tasca pels drets humans. Casaldàliga no va poder rebre el premi en persona, ja que es troba amagat en un indret desconegut del Brasil i sota protecció policial després de la intensificació de les amenaces de mort que el bisbe català rep des de fa anys per la seva tasca en favor de tornar les terres als indígenes. El bisbe català, de 84 anys i malalt de Parkinson, va abandonar fa una setmana el llogaret de São Félix do Araguaia, en una regió selvàtica de l'estat de Mato Grosso. El Consell Indigenista Missioner, una organització vinculada a l'episcopat brasiler, va denunciar que les amenaces es van intensificar a les últimes setmanes arran de la decisió d'un tribunal que, segons apunta les mateixes fonts, estaria disposat a emetre una sentència favorable als indis xavantes en una disputa de terres. Els indis de l'ètnia xavante han comptat des de fa més de 2 dècades amb el suport i la solidaritat de Casaldàliga, que va arribar a aquest remot racó de l'estat de Mato Grosso el 1968.